Bueno, aquí el que hem fet avui és un acte més commemorant el Dia Internacional de la Salut Laboral i el que hem portat a presidència és demanar al president de la Generalitat que s'impliqui en els processos d'accidentalitat que està patint el país, tenint en compte que la sinistralitat, segons un informe que li hem entregat, doncs lluny de baixar, com se'ns està dient a les estadístiques, si pormenoritzant i si gratem una miqueta les dades, doncs estem veient que allà on hi ha contractes temporals la sinistralitat es dispara i que és, a més, homogeni amb tota la temporalitat de tota Catalunya. I, per tant, també tenint en compte que si fem el primer trimestre del 2014, conforme al primer trimestre del 2013, la sinistralitat està a prop de 18 punts per sobre de la que n'hi havia a la mateixa dada l'any passat. Per tant, això ens fa dir, ens fa veure que fa falta que la Generalitat s'impliqui. El Departament d'Empresa i Ocupació no pot estar només recollint dades, s'ha d'aplicar i s'ha d'implicar, i el que volem és, sobretot, el que hi hagi ja tenia d'estar en marxa, però per raons que desconeixem, doncs no ha estat possible encara tancar el que és el compromís de la Generalitat vers a la seva estratègia catalana de seguretat i salut en el treball, que curiosament tenia que haver començat a funcionar a partir del 31 de desembre de l'any passat i no la tenim ni tan sols que era tancada. Per tant, són dades o són temes importants per lluitar contra la sinistralitat. I després li hem situat també la preocupació que ens implica si surt endavant l'avantprojecte de llei de mútues, amb el que suposa, ja no només per les actuacions, que no és poc, que poden tenir les mútues respecte a la nostra salut, salut que no inclús laboral, sinó la salut comuna, la malaltia comuna que diem, sinó també perquè representa el que doncs desaparegui del mapa l'obligatorietat en molts casos de fer prevenció a les empreses, i per tant això ens preocupa i molt.